Una nova escultura embelleix l'església de Santa Eulàlia d'Esparreguera, gràcies a la donació efectuada pel famós escultor resident a Esparreguera, en Ramon Cuello i Riera. Aquest diumenge 4 d'octubre del 2015, mossèn Joan Ramon Bullit i Guas, rector de la parroquial de Santa Eulàlia d'Esparreguera, ha beneït solemnament aquesta nova escultura, el rostre de Crist sofrent, un llegat artístic per la vila d'Esparreguera i les seves properes generacions. Invoquem Déu Pare, que ens ha donat per Salvador i Redemptor el que és la seva paraula, per mitjà del qual ha creat totes les coses que es mantenen unides gràcies a ell. I diguem-li, us ho demanem, Senyor. Pare, el vostre fill és la saviesa infinita i la suprema veritat. Veu que coneixent-lo cada dia més, desitgem unir-nos més eternament a ell. Preguem? Us ho demanem. Pare, vos que envieu el vostre fill a la terra, l'heu omplert tant de goig i felicitat. Alegreu el nostre cor amb la presència contínua de Crist. Preguem. Us ho demanem. Pare, que heu ungit el Crist com a sacerdot, profeta i rei, feu que ens accepti com a víctimes agradables, servents, fidels i deixebles constants. Preguem. Pare, que vulgueu que el Crist fos per a nosaltres un mestre benigne i humil de cor. Concediu-nos d'aprendre dòcilment amb el seu exemple i benignitat i la paciència. Preguem. Pare, que heu reconciliat totes les coses per la sang de la creu del Crist, feu que sapiguem posar concòrdia, a pau, arreu i a sempre. Preguem. Pare, que amb un designi de la vostra providència heu volgut que el nostre Salvador morís en la creu per destruir la mort i el seu poder. Feu que ens associem a la seva mort perquè puguem participar de la seva resurrecció. Preguem. Us beneïm, Pare, que estimeu tant la família humana que vau enviar al món el vostre fill perquè nascut d'una verge pura fos el nostre Salvador i el primer entre molts germans en tot semblant a nosaltres davant del pecat. En Crist ens hem donat l'exemple més alt de santedat. L'Església el venera i l'adora com a Déu Totpoderós. Quan el mira com un nen en el bressol, en contemplar la seva cara i veu el reflex de la vostra bondat. I escoltant les paraules de vida que surten de la seva boca, s'omple de la vostra saviesa. Quan s'endinsen les terneses de la mort del seu cor, tota ella s'arrenta amb el foc de l'esperit.
que Crist ens ha donat per la nostra regeneració. Quan el mira comprat amb la sang divina, venira aquella sang preciosa amb la qual la mateixa Església es purifica. I quan s'adona de la seva resurrecció, participa per endavant de la glòria del seu espòs. Us preguem, doncs, Senyor, que els vostres fidels, quan venim aquesta imatge de Crist, tinguin els seus mateixos sentiments. I ja que han portat la imatge de l'home fet de la terra, portin també un dia la imatge de l'home que és del cel. Oh, Pare, que el vostre fill sigui per a ells el camí per on avança, la veritat que il·lumina els seus cors, la vida per la qual s'alimenten i viuen. Que Crist sigui per ells la llum que esvaeix les ombres del camí, la roca on puguin reposar quan estiguin cansats, la porta per la qual entrin a la nova Jerusalem, ell que viu i regna pels segles dels segles. En el nom del Pare i del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Déu meu, per què m'heu abandonat? Eloi, Eloi, lema sabactani. Marc 15:34. Escultura de Ramon Cuello, donada a la parròquia de Santa Eulàlia d'Esparreguera l'any 2015. Un fort aplaudiment. Moltes gràcies, senyor Cuello. Bon dia a tothom, estimades germanes i germans. És un moment, com vostès poden comprendre, molt bonic i molt emocionant per mi. Agraeixo molt al CETE que ha fet possible aquest moment que tots ens ha de gaudir de goig i d'alegria. Quan vaig començar aquest Crist no tenia cap model. Tenia una vaga idea en el cap, però arribar a sentir un sofriment no és fàcil. Vaig començar a posar fang damunt un pedestal de treball, anar posant, anava agafant consistència. Arriba un moment en què dic no, aquí en sobra. Torna a treure fang i anar-te identificant amb aquest dolor tremendo. Però va haver-hi un moment en què la consciència meva diu: Ramon, queda't aquí. I aquí em vaig quedar. I aquí està l'obra que jo us l'he oferta amb tot el meu carinyo. N'hi ha dos de rostres de Crist. L'altre, el de bronze, està en la Basílica de la Mercè, ni més ni menys. També va ser beneïda pel senyor cardenal i precisament el CETE acompanyava aquesta cerimònia tan bonica. He vingut revestit així perquè és l'ordre que es va quedar propietària, per dir-ho d'una manera, del Crist de bronze, i jo també pertanyo a aquesta ordre i a l'Orde de Malta. A tots, moltíssimes gràcies per la vostra presència, que Déu us beneixi i que tingueu uns bons canelons, com diu el CETE abans. Gràcies per tot, per tota la vostra presència. Que Déu us acompanyi a tots. Moltes gràcies. La missa no està perquè fa la valoració de vos comunió. Per tant, si ens posem drets, fem l'oració.
civil, allí no se va a montar tanto feo el suelo. Sí. Y ellos, cuando yo entro, que tiene otra máquina.